Bon dia a tots i a totes. Estem avui d'enhorabona. Tenim finalment el que és la roda de premsa que ve a convocar l'inici d'aquest esdeveniment tan important que venim esperant ja des de fa un parell de mesos quan el vam anunciar. Hem apostat una vegada més per poder dur a Menorca, de la mà de l'organització de World Padel, un esdeveniment de primer nivell en el món del pàdel per molt de motius. El primer motiu és perquè el moment que vivim requereix de que la gent mantengui l'esperança amb el present i també el futur. Estem vivint una pandèmia sense precedents que ens obliga a tots i a totes a complir en primer terme unes mesures sanitàries molt estrictes que ens fan oblidar a vegades la vida normal que teníem antes, però que gràcies precisament en aquest compliment de mesures hem aconseguit que dins d'aquesta situació difícil a nivell sanitari i amb la difícil derivada socioeconòmica, Menorca tingui uns paràmetres que permeten organitzar esdeveniments d'aquestes característiques i, com deia, tenir aquesta sensació d'esperança en el present i sobretot en el futur. Per tant, complint les mesures, és possible dur esdeveniments d'aquestes característiques i per això hem apostat per fer-ho. Un esdeveniment, com deia, que és importantíssim dins del món del pàdel. Ja fa anys enrere que venim apostant per aquest esport de la mà de l'organització del World Padel Tour, perquè veiem que és un esport que, com comentàvem fa un moment amb en Lluís, té molta tirada a nivell mundial cada vegada més i ens posiciona precisament com allò que volem ser, un destí turístic que és molt més que sol i platja, que ho és, però que és un destí que té oportunitats de brindar als nostres visitants durant tot l'any, com a reserva de biosfera que som, com un destí sostenible que aposta, entre altres coses, per la pràctica esportiva saludable i professional. I, per tant, poder donar en aquests moments tan difícils un missatge positiu d'aquestes característiques crec que és important pels menorquins i per les menorquines. A partir d'aquí, agrair que això sigui possible, com sempre, a l'organització, de poder dur aquest esdeveniment a Menorca, aquesta Master Final que per primera vegada et celebra aquí, l'any passat va ser a Barcelona, i que, com dic, és un esdeveniment de primer ordre com mai han tingut a Silla i que farà les delícies de tots aquells que ho puguin venir a visitar, entre ells menorquins i menorquines, perquè aquesta vegada sí, és obert en el públic, òbviament amb una limitació d'aforament i complint mesures, però podem disfrutar, entre altres coses, de veure la nostra gent matriai jugar a pàdel una vegada més aquí a pistes menorquines. Per tant, res més que desitjar-li molta sort en aquesta menorquina i que tot transcorri en paràmetres d'èxit com han transcorregut sempre que hem organitzat aquests esdeveniments de la mà del World Padel. Acaban de decir que este año va a ser con público en las gradas. No sé si nos puede explicar de qué aforo estamos hablando. Pues mira, nosotros en un principio teníamos planteado desde hace ya tiempo que íbamos a tener 1000 personas de aforo. El pasado fin de semana el gobierno de las Islas Baleares cambió la normativa y amplió a más. Pero nosotros hemos respetado esas 1000 personas porque queremos guardar. Hablamos con el Consejo para que nos autorizara que siguiéramos con esas 1000 porque queremos salvaguardar a toda la gente que esté en el pabellón. Esto va en serio y hay que tomárselo en serio. Es decir, no queremos pasarnos tampoco de hacer una ampliación ahora, etcétera. Por lo tanto, vamos a seguir con las 1000 personas de aforo en el pabellón. Este año se añaden estas normativas del COVID. No sé cómo las habéis adaptado a esta situación. Bueno, nosotros tenemos un equipo de seguridad capitaneado por Oriol Pérez, que ha sido quien ha marcado en todo momento la normativa COVID-19 en la organización, y hemos podido meter hasta 1.300 personas en el Palau Sant Jordi. Es decir, que y no hemos tenido ningún problema, excepto por, lógicamente, los enfermos que hayan, por desgracia, que han habido dentro de jugadores y organización. Luego estamos, sí que me gustaría decir, como decía la presidenta, que estamos ante uno de los eventos deportivos más importantes actualmente del mundo, que va a reunir este fin de semana más de 4 millones de telespectadores a nivel mundial, con crecimientos en Argentina, que lo van a ver en Argentina, que lo van a ver en Suecia, que lo van a ver en Italia, que lo van a ver en Portugal, que tenemos retransmisión en directo para Italia, que tenemos retransmisión en directo para Portugal y que tenemos retransmisión en directo para España. Es decir, que Menorca va a ser el epicentro del pádel mundial. Y qué mejor que estar flanqueado por una menorquina y una menorquina de adopción. Es decir, que muy contento de estar en la isla y que World Padel Tour quiere estar muy ligado a esta isla y pretende estar muy ligado a esta isla durante mucho tiempo. Gemma, una mica, quines són les expectatives que tens d'aquest World Padel Tour? Bé, venim amb molt bones sensacions, estem ara just de nombre 1, primer torneig que sortim de nombre 1, i bé, Menorca i World Padel Tour me dona l'oportunitat de tornar a jugar aquí, segon torneig a casa en un any, així que abans si podem guanyar el títol. Què significa per tu que se'l celebri a Menorca? No sé, supos que bastant especial. Sí, superespecial.
A més, un màster final que només s'ha fet a Madrid i a Barcelona, que a menor que tinguis l'oportunitat de tenir aquest torneig, pues, espectacular. I bueno, jo personalment molt contenta de jugar a casa una altra vegada. Bon dia a totes i a tots. Primer volia donar la benvinguda als organitzadors a un lloc com aquest, el poblat de Trapucó, que és un dels més tradicionals i dels més coneguts també de Menorca, i hem considerat que era important també aprofitar aquesta convocatòria, aquest anunci que es fa avui d'inici d'aquest campionat, per mostrar també a tot el món l'importància del patrimoni històric de Menorca, que creiem que és fonamental. Jo vull agrair la feina que fa el Consell en la promoció de tot aquest tipus d'esdeveniments que econòmicament també suposen un alè en aquest moment per a moltes empreses, per hotels, per al sector de la restauració, per totes aquestes petites empreses que permet moure l'organització d'un esdeveniment com aquest. I volia també agrair la capacitat d'adaptació dels clubs que hem pres el pavelló i que, com sempre, han estat disposats a fer canvis en la seva organització interna, d'entrenaments, de canviar-se a altres pavellons per permetre que aquest esdeveniment es pugui dur a terme aquí a Moen, el pavelló Menorca. Per tant, el meu agraïment i la predisposició a continuar col·laborant amb les institucions en tot aquest tipus d'esdeveniments.